El Club de Tenis Taula de la Pobla té enguany els dos equips federats en la categoria de primera autonòmica. Dissabte, al pavelló d'esports, el conjunt que disputa les seues partides al grup 1 va jugar com a local davant del Santíssim Salvador d'Onda la sisena jornada del campionat. Partida important per a reforçar encara més el lideratge de la Lliga, ja que els poblans eren els primers classificats i els d'Onda tercers, empatats amb els segons. L'equip de la Pobla arribava invicta dissabte. Les 5 partides que havien disputat fins al moment les comptaven per victòries, sumant un total de 10 punts. El primer partit crec que van jugar contra Riba-Roja i van guanyar 5-1. Era un partit bastant difícil i ho van treure molt bé. Després van jugar contra el València, que van guanyar 6-0, que també van quedar molt bé. Després van jugar contra el Burjassot, que també van guanyar 5-1, també molt bé. I el Tomega, que anava en segons de Lliga i han guanyat 6-0, era molt difícil i ho entré molt bé. Y ahora pues juguen contra los terceros de Liga. Estos 5 partidos de Liga han sido buenos. Hemos ganado 2-5-1 y los otros 6-0. Vamos primeros en la Liga. Hemos ganado todos los partidos por una buena diferencia, lo cual es motivante para nuestro equipo. Y hoy juguen contra el tercer de la clasificación, que están empatados a 9 segundos. Y yo creo que va a ser un partido difícil, pero si tienen ánimo y confíen en nosotros, yo creo que podrán traure. Pueden fer una bona, o sigui, pueden fer un bon partit. Un inici de Lliga perfecte, a una temporada on l'objectiu és pujar a Superautonòmica. Un objectiu que està més a prop, amb les 5 victòries d'abans de la jornada de dissabte. El nostre objectiu és pujar l'equip a Superautonòmica, ja que l'any passat van baixar, aleshores el nostre objectiu és tornar a pujar l'equip a Superautonòmica. I que aquest equip, que està format per Ernest Rodrigo, Sergi Gómez i Ivan Caballero, està en un moment de forma excepcional, és tot una realitat que es demostra jornada darrere de jornada. Davant del Santíssim, tornaren a sumar una nova victòria, continuant així amb un ple absolut, 6 de 6 i 12 punts a la classificació. Victòria important per 5-1 contra un rival directe que ajuda l'equip a ser més líders encara. Este cap de setmana no disputaran cap partida de Lliga, ja que els dos equips del club se'n van a Xàtiva al campionat autonòmic per equips.